La informació següent està classificada com a confidencial. Estudis científics demostren que beure l'APM provoca danys irreversibles. No se pot acabar. Abre 472. Abre 472. L'exposició continuada a l'APM pot alterar la conducta. ¿Eres tú? Fíjate tú, eres tú. Pues soy yo. No voy a ser yo. Tengo tres piscinas. Tengo tres piscinas. Tengo tres piscinas. Els qui experimenten aquests canvis no tornaran a ser normals. Mai més. Ante toda España y el pueblo de Vilacarrillo, quiero que sepan que tú eres mi vida, Brian, Carolina y toda tu familia. Homo APM. Benvinguts al Futbol Club Barcelona. Muy buenas tardes. Muy buenas tardes. Buenas tardes. Mire, trucava per fer-me soci, sisplau. Vamos allà, no? Vamos allá, ¿no? Pues digui'm la data de naixement primer. 8 del 7. Y 18 del 75. Del 75. Quilicua. El DNI. La verdad es que nunca me habían preguntado eso. 4-6. Sí? 6-9. Sí? I els dos últims. Concéntrate. 24. Com, perdoni? Concéntrate. 24. 466 9624. Això què és? Això què és? Com que és? Dispensi. No em sent. Ahora me ha venido tu cara. Aviam, pues li repeteixi l'altre cop. 4. Otra mà. otro más. A tot el rato així està... Pim, pim, pam. Aviam, pues em diu la lletra, no li repeteixo. I fins quan ha de Durar la broma, perquè això ja portem aquí 5 minuts. El que està de broma segurament deu ser vostè. I a tomar por culo. Homo APM.